Avui som aquí per reconèixer una realitat que sovint donem per feta. I en realitat, si ens aturem un moment, de seguida veurem que és extraordinària. És el paper essencial que juga l'empresa en el futur d'un país. Gràcies al creixement i a l'empenta del teixit empresarial català, podem parlar d'oportunitats i d'un desenvolupament econòmic que es projecta molt més enllà de les nostres fronteres. L'objectiu dels empresaris, com a actor social rellevant, és de crear valor, sí, perquè repercuteixi en la societat, reforci la cohesió social i redueixi les desigualtats socials. Aquesta sí que és una qüestió estratègica. Avui premiem el futur, el compromís i l'excel·lència. AstraZeneca. Relats. Pauli. Clos Galena. Associació Educativa TACA. Fundació Colacau. Alsa. Control Demeter. Aquesta nit també reconeixem trajectòries que simbolitzen aquesta manera d'entendre l'empresa, figures que han sabut portar l'excel·lència més enllà del resultat, deixant empremta i esdevenint referents del món econòmic i social. Enrico Letta. Gracias por este premio. Como dicen los franceses, nuestra amistad ce n'est qu'un début. Tenemos muchísimas cosas juntas que hacer y gracias, Josep Sánchez Libre, por tu liderazgo, por tu ejemplo y por tu amistad. Pedro Fontana. En aquest moment de profund desconcert, en què el món que coneixem sembla enfonsar-se per moments, el paper de l'empresa resulta més essencial que mai. Del bon fer empresarial depèn la generació de riquesa i de l'ètica compartida el fer que aquesta arribi a tothom. Josep Oliu. Jo vull manifestar-los la meva profunda gratitud per aquest honor que m'atorga Foment del Treball. L'organització històrica de l'empresariat català, que des de sempre ha estat no només defensant els interessos de patronal, sinó també actuant com un punt de trobada de les grans empreses catalanes amb la missió d'ajudar a superar tots els reptes amb què s'han hagut d'anar enfrontant al llarg de la història. Ens podem permetre una Catalunya desigual? Jo, el govern, tenim clara la resposta: ni moralment, ni socialment, ni territorialment, ni econòmicament volem una Catalunya desigual. La millor política econòmica és la que redueix les desigualtats. Els empresaris, les empreses, els treballadors, som els motors que generen la riquesa i els garants de la societat del benestar. Els empresaris tenim molt a dir i a fer. Volem que se'ns deixi fer.